Tarragona continuarà sense un nou contracte de brossa fins com a mínim la tardor. La Junta de Portaveus ha decidit retirar de l'ordre del dia del ple de demà la votació per adjudicar-li el nou a Urbaser. La decisió arriba un dia després que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya hagués admès el recurs de l'empresa Paprep, la guanyadora del concurs. Aquesta sol·licitava mesures cautelars i la suspensió de tot el procés. Així, a l'espera que el TSJC notifica al consistori l'admissió d'aquesta demanda per responsabilitat, govern municipal i oposició han acordat aturar l'adjudicació. Tant els serveis jurídics nostres com un criteri de prudència ens obliguen, diguéssim, a esperar a que existeixi algun pronunciament per part del Tribunal Superior de Justícia sobre aquesta possible suspensió. A banda de que, efectivament, hi ha nombroses sentències, tant del Tribunal Suprem com del Tribunal Constitucional, que venen, diguéssim, a sancionar en aquelles administracions que, tinguent coneixement de que s'ha demanat una mesura com la suspensió, no queden amatents a que resolgui aquesta suspensió. El camí rocós, i ara també judicial, s'allargarà encara més. El passat mes de juny, el Tribunal de Contractes de Catalunya va entendre que l'empresa Paprep incomplia requisits del contracte i, per tant, que era Urbaser la guanyadora. Tot plegat dependrà ara de la decisió final del Tribunal. Des del consistori, tenint en compte altres casos similars, no esperen que pugui resoldre fins com a mínim d'aquí 2 o 3 mesos. A més, l'agost és inhàbil judicialment parlant. Per tant, tot plegat es podria allargar fins al novembre o fins i tot el desembre. De moment, el servei el continuarà oferint FSC Medi Ambient. Des del govern lamenten la situació, però defensen que treballen per garantir el servei. El contracte de brossa de Tarragona és el més important pel que fa a serveis, amb un import de més de 230 milions d'euros a 10 anys.